Ens dona més detalls. Ainhoa Machí, avant. Ximo, ara mateix tenim núvols baixos i 4 graus de temperatura ací a Morella, però a mesura que s'amaga la llum, la sensació de fred augmenta. Una gelada generalitzada que afecta pràcticament a tota la comunitat valenciana, amb cotes de neu d'entre 500 i 1.000 metres a la meitat nord i de més de 1.200 metres a la meitat sud del nostre territori. Amb mínimes de 7 graus a la província d'Alacant, de 5 graus a la província de València i de fins a 6 graus ací a les comarques del nord. El passat cap de setmana ja es va notar eixa baixada generalitzada de temperatures que arribaren a baix dels 0 graus. La neu va arribar ací a Morella, com esteu veient, però també a altres localitats com Castellfort, Ares del Maestrat o Vilafranca. Com podreu veure, esteu veient eixes restes d'esta primera nevada de l'any. A partir d'esta vesprada i per als pròxims dies s'espera una dana especialment entre el dimecres i el dijous. Dies freds amb temperatures per davall de 0 que podrien arribar als menys 4 graus, però també cels ennuvolats i algunes precipitacions. Pel que fa a les cotes de neu, com ja us avançava, situen entre els 500 i els 1.000 metres ací a les comarques del nord i podríem veure acumulacions de neu de fins a 2 centímetres. Davant d'esta situació, els veïns de la localitat de Morella estan ben preparats perquè estan acostumats a este fred. Nosaltres este matí els hem preguntat com afronten esta baixada de temperatures.